comencem, donar-vos les gràcies per haver sortit just ara que començava a fer les pluges. Benvinguda a la pluja també. Direu quina expectació, hi ha tantes càmeres i esperar un llibre de l'Emília. Us deixo amb la Maria Josep i l'Emília, que ens parlaran del llibre, i la Mariana Pujol, que també ens farà una miqueta d'introducció. Que és l'editora, perdó. Sí. Hola, bona tarda a tothom. En nom dels quaderns de la Font del Cargol, que és la col·lecció que editem el llibre de l'Emília, us dono les gràcies i la benvinguda a tothom en aquesta primera presentació del llibre de l'Emília, que evidentment havia de ser a casa. Exacte. Estem molt contents d'haver publicat aquest llibre de l'Emília, i no només aquest, sinó que ens hagi tornat a fer confiança, perquè el 2021 vam publicar la primera novel·la dintre de la nostra col·lecció, La lectora accidental, i quan va tenir aquesta segona ja bastant embastada ens va dir, home, doncs, que si a nosaltres ens semblava bé, que a ella li agradaria. Evidentment que ens va semblar bé, vam treballar-hi, tots la vam enllestir, la vam deixar rodona, crec jo, i aquí teniu la nova obra amb una portada que te l'haig de presentar, mira. Que ha fet la Glòria Mendoza, que també juguem tots a casa. Els quaderns de la Font del Cargol estem físicament situats a Premià de Dalt, vull dir que més de proximitat que la gàbia no pot ser. I una mica la idea de la col·lecció és editar llibre a autors comarcals a la mesura de les possibilitats, però sempre intentant buscar la màxima qualitat possible. Novel·la, teatre, poesia, amb el que sigui. Evidentment que hem publicat autors que són de fora, però intentem, si podem, publicar autors de la comarca. I res, res més, us deixo amb la Maria Josep i l'Emília, que elles sí que us parlaran del llibre. Moltes gràcies, Maria. Moltes gràcies. Sí, comencem? Sí, comencem. Com deia la Gemma, malgrat aquesta tarda una mica gens plujosa, però que la pluja aquests dies és molt benvinguda, doncs gràcies per haver vingut. Gràcies a l'Emília per haver tornat a confiar en mi en una presentació d'una obra seva, crec que és la tercera vegada, per tant, no li deu desagradar com li faig les presentacions, si no, no m'ho hauria tornat a dir. Ja li vaig presentar Una certa onada i el Massallà del Cielo Azul, fa uns quants anys. I gràcies també a la Gemma i a la biblioteca per deixar-nos aquest espai. Està envoltat de llibres i parlar de llibres és un goig. Tots els que estem aquí crec que coneixem a l'Emília, però em sembla que no està de més fer un repàs a la seva trajectòria com a escriptora. En la solapa del llibre se'ns diu que l'Emília escriu, que participa en recitals, que col·labora en programes de ràdio i fa més coses, és molt polifacètica l'Emília. Organitza presentacions de llibres, és jurat en diversos premis literaris, publica ressenyes culturals, a més de ser mare, àvia, amiga, veïna i companya del Centre d'Estudis Sergent Tomàs. Està vinculada al món del llibre des de fa molts anys, de fet des de l'any 1974, que estava a l'altre bando, ja venia llibres. I des del 2012 en publica. I no ha parat, és a dir, des del 2012 us llegeixo una miqueta la seva bibliografia i fa goig, eh? Vas començar amb prosa poètica, amb fraccions, el 2012. Després ja et vas passar al món de la novel·la. Novel·la, malgrat aquesta prosa poètica que et caracteritza, però no deixa de ser novel·la, amb Joc de llunes, el 2014, Una certa onada, el 2015, la teva única de moment incursió en castellà, que és Massallà del Cielo Azul, el 2016, Cabril, São Paulo, Barcelona, un amor pendent, el 2017, encara hi ha Papallones al jardí, que no és una novel·la, sinó un recull de relats, i la fins ara, la penúltima novel·la, que és La lectora accidental, que comentava fa un moment l'Adriana, fins aquesta que presentem avui. Per tant, déu-n'hi-do, vull dir que amb 12 anys, tot aquest reguitzell de llibres, doncs déu-n'hi-do. Fins i tot en algun lloc he vist que et qualifica, no sé si estàs d'acord amb aquesta etiqueta que se't posa, d'agitadora cultural. A mi l'expressió no em desagrada. Tu t'hi sents, agitadora cultural? Ho dic perquè escrius, presentes llibres, fas programes de ràdio, és a dir, agites la cultura, en certa manera, no?
No, em sento una mica incòmoda, perquè jo vaig fent, però a la mida, a la mesura de les meves possibilitats. I suposo que sí que n'hi ha, d'agitadors culturals, i, però que són, jo crec que són molt més actius que jo. Jo no, perquè jo sóc més de, potser d'estar al darrere o al costat. Jo per mi un agitador cultural és estar sempre a davant de tot. I jo no sóc d'estar davant, jo sóc d'anar fent, de treballar sí, sempre. Sí, sí, fins i tot a vegades col·laborant amb altres persones. Per sí. exemple, els dos reculls que s'han fet de poetes, homes i poetes, dones sí. del Maresme, doncs ho has fet en col·laboració. Sí. El 2019 es va presentar els poetes del Maresme, que vas fer amb Isidre Julià i amb en Josep Lladó. Bueno, ells el van començar en els anys 70. Uh-huh. O sigui, van ser els iniciadors. Sí, i llavors doncs, jo doncs, bueno, vaig fer bueno, continuar el que ells bueno, van fer. No? Sí, sí, sí. I el 2021, sí. Dones poetes de la Maresma, amb la Carla Morros, a part de que també vas col·laborar amb els textos d'un recull d'imatges de Nino Poc, sí, també. El de Tassel sí. de Minotaure, vull dir que, sí. a part dels teus llibres, has col·laborat amb altres coses, Déu-n'hi-do quin currículum, i clar, no ens ha d'estranyar que amb aquesta trajectòria, l'octubre passat, doncs rebés el merescut homenatge per part de la 8a trobada d'escriptores del Maresme. Ara tantes coses, tantes coses que m'estic posant, no dic res que no pertoqui, sí, que... oh, tot això ho has fet tu. Sí, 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 sí. Saps? Però, sí, és veritat, però... Dit ara tot de cop, impressiona. Sí, exacte. Estàs aclaparada. Sí, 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 és veritat. De tota manera, avui no estem aquí per parlar només del currículum de l'Emília, sinó de la seva darrera novel·la, De tornar al bosc. La idea és explicar alguna cosa de la novel·la, però no explicar-la tota perquè si no, no la llegireu, i el que volem, el que pretenem amb aquest acte és que us vinguin ganes de llegir-la. Per tant, és qüestió de dir coses, però no fer allò que en anglès en diuen gaires spoilers. No? És una novel·la escrita en primera persona i protagonitzada per una noia que es diu Bruc Montanyà. Una escriptora argentonina i filla única, i no miro a ningú, és a dir, tens alguna cosa més de la Bruc, a part de ser escriptora argentonina i filla única? Bé, jo el primer de tot dic que una nova novel·la sempre et posa a prova, i que ara jo que estic aquí en aquests primers moments a prova, amb molta il·lusió per tots els que m'acompanyeu, però que estic encara, saps, encara entrant... Estàs paït? Encara ho estic paït. I que no té res a veure amb mi, tot i que sí que... Perquè la Bruca és una escriptora que ha triomfat, no? Se'n va anar a viure a la ciutat, i ella torna al poble allà on va néixer, però torna com, diguéssim, havent triomfat. I llavors, doncs, esclar, està jugant sempre amb això que és o el que sembla, no? Jo no tinc res a veure jo, perquè jo sóc més de formigueta, però aquí sí que jo he volgut fer com una protagonista que es veiés més, no? Que fos més com valenta per afrontar les coses, no? És a dir, això d'haver marxat i després tornar, no? Els que escriviu, jo sempre dic que sou una miqueta... Déus, creeu, és a dir, crees personatges i els bateges. El nom de la Bruc a mi em va cridar molt l'atenció. A mi Bruc em sona el timbaler del Bruc, em sona el vegetal, l'arbust, Bruc, i fins i tot em sonava més a nom de noi que de noia. Em trobo la protagonista que es diu Bruc i ja va ser el primer sotrac, no? Com tries els noms dels personatges? O et venen? Ha de ser la Bruc sí o sí? Em vaig sortir, és curiós, Bruc és un nom que a mi m'agrada, i que la veritat és que de seguida vaig tenir clar que seria la Bruc, no? I a més, doncs, bueno, Bruc Montanyà, doncs, bueno, sí, diga molt, no? Però sí, per diferenciar-los, no? De noms més corrents, tot i que aquí també hi ha noms més corrents. I et surten, a mi m'han sortit els noms, perquè n'hi ha que els haig de canviar, no? Perquè dius, no, aquest nom no em lliga, és curiós. Tu penses en aquesta persona i... Bueno, aquest personatge, no és una persona, és un personatge, i aleshores de vegades veus que el nom no li va, i li has de canviar, i costa, no?
aquí també tinc altra gent, veig altra gent aquí que escriu, i no sé si li passa, però a mi sí que em passa. Tant la Bruc va ser la Bruc des del primer moment. Em va sortir de seguida, i sí, sí, em reafirmo, la Bruc, i penso que pot ser perfectament un nom femení. El que va ser és clar, vull dir, en aquests moments es posen molts noms diferents, vull dir, no és un nom ni clàssic ni conegut, però a mi em cau molt bé per aquesta sí, pregunta. Sí, lliga perfectament amb el cognom, eh? Sí. Sí, i amb aquest bosc el que vol tornar, no? O sigui, em va venir tot cop lligat, eh? Ara no m'ho facis explicar com, perquè de vegades ben bé no ho saps, com una cosa lliga amb l'altra, en el moment en què fas així, ho lligueix. Sí, exacte. La novel·la té dos temes principals. Un és l'amistat, amistat, relacions de parella, infidelitats, i hi ha un altre segon tema molt important, que és l'escriptura. La publicació d'una segona novel·la per part d'una escriptora que ha tingut èxit amb la primera, però que la segona costa, l'editora, li fa reescriure. L'editora és la Vic. I jo crec que és molt diferent de la Diana. Perquè... No sé si parlarem, no? A l'hora de triar noms, vaig ser tacut a dues protagonistes posar-se el mateix nom, però en algun moment dius que per diferenciar les dues Rosers, a una li vau escurçar el nom. Sí, els dos. Sí, la Rosa. Sí, sí. Són amigues i d'Argentona, amigues, vull pensar que des de petites, i algunes s'han quedat sempre a Argentona i d'altres han volat una mica lluny. La Janet viu a Londres, la Bruc viu a Horta, no està tan lluny, però tampoc està al poble. I la Bruc torna a Argentona. Ergo, si el títol del llibre és Tornar al bosc és Argentona. És a dir, Argentona és el bosc. Jo miro, no veig bosc. Per tant, és bosc amb un sentit metafòric. Sí. Què és per tu el bosc? A veure, en realitat és aquesta mirada que fa enrere la Bruc de la seva vida. És tornar a un lloc on hi ha moltes emocions que tornen a aflorar, no? Perquè jo sóc una escriptora molt territorial, considero que necessito el lloc per expressar-me, per dir les coses, i en aquest sentit jo crec que la Bruc sí que també s'assembla a mi, no? Ella realment és aquí, torna a trobar una mica el fil del narratiu de la seva novel·la. Per tant, sí, jo crec que aquest mirar enrere sempre és un bosc, almenys per mi, i també ho és per ella, no? En aquest sentit. Un bosc per això que, bueno, tot el que dèiem de l'editora i tot això, és un bosc també creatiu, eh? No és un bosc difícil. És un bosc metafòric. Sí, metafòric, però també molt creatiu, perquè aquesta relació que té amb l'editora d'amor-odi o de... Jo crec que també és molt creativa aquesta relació. Perquè no, al final jo crec que és el que es treu, no? La conclusió que es pot treure. A més de protagonistes femenines, d'aquesta colla d'amigues, també hi ha nois, les parelles. Parelles, exparelles, és a dir, tenim en JB, que és la parella de la Bruc, en Cèdric, en Xavier, l'Èric, però la Bruc també ha tingut alguna relació amb l'Èric i amb en Xavier. Per tant, el que dèiem, no? Aquest tema de l'amistat indicat o barrejat amb aquestes relacions de parelles actuals, passades, etc. etc. De fet, en algun moment, tu dius que el grup d'amigues es va fraccionar en un món de parelles. És a dir, que aquest grup compacte d'amigues es trenca, en certa manera, quan comencen a aparèixer, doncs, aquestes parelles respectives. El segon tema, el de l'escriptura. Escriptura, edició... Us llegeixo alguns fragments en què la Bruc diu el que per ella és l'escriptura. Escriure forma part de la meva vida. Escriure em distreu de pensar i sovint fins i tot de viure. Escriure em feia sentir viva.
vaig anar aprenent a amagar-me en l'escriptura. Vaig començar a escriure per pura necessitat, per no emmalaltir, per no desaparèixer, per no morir. I va sorgir El dia més feliç. El dia més feliç és el títol de la seva primera novel·la. La que l'ha portat a l'èxit, la que l'ha portat a Carly de Manning, com una mena de continuació, que és la novel·la que té ara entre mans, que està en procés de publicació, però que la seva editora li fa refer. No li acaba d'agradar, com està anant, l'últim estiu, que aquest és el títol de la segona novel·la. Per tant, tenim com tres novel·les entre mans. La de l'Emília, és Tornar al bosc, se'ns parla sovint de la primera novel·la de la Bruc, que és l'últim estiu, i, perdó, El dia més feliç, i la que està ara en procés de creació, que és l'últim estiu. Per tant, és com un bucle, no? El tema de la Vic és, ja dic, és molt, molt, molt curiós el personatge, perquè és una editora molt ferma. En algun moment ella diu que el seu objectiu com a editora és optimitzar vendes, recuperar la inversió i obtenir beneficis. Doncs ho té claríssim, perquè crec que en el món de l'oci no tot és això. És un personatge molt curiós, em sembla que... com el punt oposat a la Bruc, no? Clar, aquí l'escriptura, clar, la faig com... És un personatge que d'alguna manera el faig la bona, no? Que encara que li surtin malament les coses, o que es contradigui, o que hagi fet mil i una cosa que no hauria d'haver fet, per mi l'escriptora, la Bruc, és la bona, no? I la Bruc és el furcó que la fa escriure, que la fa espavilar, per dir-ho d'alguna manera, que la fa sortir d'aquest seu mare magnum, no? A més de tornar cap al poble, de no saber per què torna, bueno, si torna per un motiu que no l'explicarem, saps que l'editora li diu, fes el teu, deixa-lo de més, no. Aquestes coses que et trobes quan prens de vegades alguna decisió així, de, no ho sé, sense pensar-la bé, no? Perquè ella torna, ja des del començament del llibre, però és una decisió que pren la Bruc sense meditar-la gaire. I aleshores es troben les conseqüències d'això, no? Per tant, jo penso que és curiós que només en aquesta novel·la, justament ara, m'hagin sortit llocs de Kirgentona, no? Ui, els tinc surt, surt d'Argentona, tots els anys. És curiós perquè a les altres novel·les segurament que hi ha llocs que... Però no tant, jo recordo amb alguna que parlaves de les campanes de Sant Sebastià, sí. Les et sents a casa, no? Ui, sí. Et reconeixes en aquests espais. Sí, exacte, però hi ha algú que em diu, home, que aquí és allà? Bueno, podria ser, no? Però aquí no, aquí està molt, molt definit. I és curiós, m'ha sortit així. Jo crec que fins fa poc no m'hauria, no ho sé, no m'hauria escrit. No ho sé, no ho sortia. És que hi ha un moment que sí, que estàs escrivint conscientment, començo a escriure, tinc una idea, vaig desenvolupant una trama, però de vegades hi ha un moment donat que et surt una mica inconscient coses que després dius, bueno, pues, això no està malament. I vaig anar veient que sortia Argentona, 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 en llocs i en noms, no? I aleshores, doncs, bueno, després de revisar-ho em vaig adonar, doncs, que sí, que em lligava amb el que jo volia. Per acabar amb la Vic, sí, de la dolenta. Dolenta amb totes les cometes del món, perquè això és el paper que li toca. Però perquè veieu fins a quin punt, doncs, és això, materialista, per dir-ho així, eh? Des del començament sabia que l'edició era feina de la Vic, però ara veig que el seu paper, en comptes de ser una mena de cordó umbilical per arribar al lector com pensava, és com un tentacle que ens succiona. I una altra també que em va fer molta gràcia. Aquí deixo malament aquesta editora, però no té res a veure. De la mateixa manera que la Bruc tampoc té res a veure. Tot això és ficció. L'edició de l'últim estiu està molt avançada. Amb la Vic estem discutint si hi ha d'anar pròleg i si el final és així, qui l'hauria d'escriure. Jo sóc del parer que no, però ella insisteix a sumar lectors al producte, que és així com l'anomena. Això és un producte, segons la Vic.
ja dic, tots els editors per sort no són així, ella de seguida em va dir, l'Adriana no, eh? Tant que quedi clar. Quasi que parlem de multinacional. Com que la tenim aquí, parlem de grans grups editorials. Sí, sí, no? I de gent que en aquest món és molt competitiva. Bueno, com a tots els mons, eh? Però en el món del llibre, que el veiem, bueno, els que el coneixem una mica més, no del tot, però des de fora es ve tan cultural, tan no sé què, hi ha unes patacades increïbles, també, no? Sí, clar, al final tot acaba sent màrqueting, vull dir que poses en mans dels caps de màrqueting de les editorials. Exacte. I decideixen això és públic, això no, perquè això és comercial i això no. Clar, exacte. Gràcies a Déu tenim editorials, doncs, curoses, i que, bueno, que es miren el llibre, no es miren el producte, no? Com els quaderns... No existiríem, sí. No, clar, és veritat, però bueno, però aquest editor, aquest tipus d'editor hi és i pitjor, m'imagino, eh? Perquè en el fons aquí la pica encara tampoc està dolenta. No? Yeah. No és tan bonica. Eh que no? La novel·la de la Bíblia, Tornar al bosc, és una novel·la molt sensorial. Ja sabeu que ella fa servir sovint aquesta prosa poètica, ara us en llegiré alguns exemples. I és que ho és així des de la primera frase. Mireu com comença el llibre. El prat verd no s'acaba mai. Els rajos de sol ho deuren tot i l'olor d'herba tendra m'omple el pit. Seria la primera frase, ja és així de contundent, seria ens fa veure un prat verd. També apareix el tacte, en algun moment parles de la textura dels llençols nous, de l'olfacte, l'olor d'herba tendra també de vegades surt, l'oïda. L'oïda també està molt present perquè sovint surt la música. La música està present, és la música que escolta la Brooke i és tan variada com aquesta. Escolta els Beatles, Bach, Alfredo Kraus i Maria Callas a La Traviata, The Final Countdown de Euro, El bolero de Ravel, Serrat i Miles Davis amb King of Blue. Eclèctica a totes, no? Els teus gustos musicals també són tan eclèctics. És que la música a mi m'agrada tota, no? Vull dir, en un moment terminat, doncs té de gust escoltar això, escoltar allò. És a dir, jo crec que m'agrada tota la música. No em tanco amb un estil ni amb un cantant, no? I bueno, hi ha una cosa aquí, sí, també, sí. Aquí, que també per mi és molt important. Sí, la Teresa Rebull, que aquí hi ha com un... aquí en les citacions hi ha doncs aquesta cançó que m'agrada tant de la Teresa Rebull, que es diu El que m'agrada de l'aigua, que en els tres capítols que té aquest llibre doncs hi ha les tres estrofes, no? Ara se parla molt de l'aigua, però... quan el vaig començar a escriure i li vaig posar, clar, jo a mi aquest llibre m'ha costat d'escriure, perquè vaig molt a poc, doncs, 2 anys i pico, i després doncs, el temps de postproducció, producció, etc. Doncs, bueno, clar, ara se'n parla molt, però a mi m'agrada molt. I per mi aquestes estrofes del que m'agrada l'aigua és com una metàfora de lo que és la Brooke, no? Que ella vol ser transparent malgrat tot, no? Però que això costa molt ser transparent, no? Bueno, l'aigua que, bueno, que pot ser sòlida perquè és neu, però que també és líquida, bueno, i també que doncs s'evapora, no? Per tant, sí, a mi la música m'agrada tot, tota, i aquesta, doncs, aquesta citació també m'agrada especialment. L'hi vaig posar perquè és un poema d'en Jordi Pere Sardà. Sí, jo no el conec amb ell, però en canvi la cançó sí que la... Clar, aquest grupet d'amigues, això, el grup del WhatsApp, el xat aquest, diu més de 40, però en realitat ja tenen cap a 50 anys. Sí, és que... Més de 40. Sí, exacte. Però no s'hi veuen, volen... Com que s'emmirallen totes, la Brooke perquè ha marxat i torna, però totes d'alguna manera es volen emmirallar amb aquesta joventut perdura. En allà, com si no et fessis gran, com si et quedessis estancada a 40 i pico, ja no anessis a davant, no? Més enllà, no? Aleshores, totes tenen aquesta com por, com recel per envellir, saps? O sigui, totes miren enrere en lloc de mirar el que tenen al davant i tirar endavant. Això una mica és comú a tot aquest grup de 5 amigues, eh? És a dir, aquell moment de
que et fa tremolar, no? Que et fa tremolar perquè dius, bueno, és que ja ja sóc, saps? I llavors doncs ella... Sap, no torna. Exacte. Aleshores doncs estan en aquell moment així una mica imprecís, no? Que a mi m'ha anat bé pel relat, perquè és un moment molt contradictori, sobretot de les dones, més que no pas dels homes, perquè els homes doncs d'alguna manera sempre van madurant i sempre són guapos i tenen els cabells blancs, això, però en canvi les dones ens costa més, no? El cos et canvia, etc. No? Et costa més, doncs, bueno, aquí doncs, n'hi ha algunes que els costa més lligar, no? Diu, home, i ara jo ja em costa molt a mi lligar, no? Saps? Aquestes coses que les que tenen parella, les que tenen parella, però vull dir que està en aquell moment de que no són ni joves ni grans, però elles han d'enfocar, saps? Enfoquen però no tenen clar. He buscat uns quants exemples d'aquesta prosa poètica que a mi m'agrada tant de la Mília i us en vull llegir alguns fragments. Enllà, les fileres de pollancres que vincla el vent semblen cavalleres grises que parlen, que parcel·len els camps. El meu imaginari es comprimeix i perviu fragmentat a mesura que la meva perspectiva s'eixampla. Començar un capítol així ja és un boig, eh? Un altre. El sol emergeix des d'un horitzó terrós, entre rengleres de núvols baixos. Tardo uns segons a processar la imatge i no m'adono de la seva bellesa fins que no em fixo en la sinuositat de les dunes. Les partícules en suspensió de pols daurada tenyeixen el paisatge de la pantalla. És que és tan descriptiu. M'imagino la pantalla amb el Windows allà, la imatge que cada dia et canvia, i veure la pols, no? Que una miqueta t'adultera la imatge, la fotografia bonica que et pengen allà cada dia. No? Però descrit d'aquesta manera, és que... Bueno, clar, tu parles de prosa poètica i molta gent, però clar... Però són situacions quotidianes, sí. Que tu els dones la volta i les fas, les descrius. Sí, però clar, jo, és la meva manera d'escriure, saps? M'agrada sentir-ho, però, saps, jo no... Bueno, ja m'hi estic reconeixent, perquè clar, tothom ho diu i tot això, però que jo, doncs, és la meva manera d'escriure, saps? M'endinso en el bosquet. A mesura que avanço, em sento més i més protegida pel brancatge verd que remoreja ocultant el blau del cel. Una tímida ullada de sol m'acarona el clatell mentre rumio com s'ho deuen fer els arbres, que no poden fugir quan van maldades. Això jo ho penso moltes vegades. Jo també jugo molt en aquest llibre i amb tot el que escric, amb el que és realitat i no ho és, no? Jo hi jugo, ho barrejo i hi jugo, no? I també, d'aquesta manera que jo escric, també és, ara jo crec que ja no passa, però al començament semblava com si fos la meva vida, no? La meva autobiografia, no? I això doncs també surt aquí, no? Aquesta, que no és veritat, perquè això no és així, no? Però ara sóc conscient que hi jugo amb això, no? I aquí també surt la Bruca, aquesta por que té de que algunes coses seves no es puguin interpretar, no? És a dir, per una part la Vic li diu, home, tu ara ets un personatge conegut, hi ha coses que hauries d'anar una mica més enllà perquè llavors la gent això fa comprar el producte, etc. I clar, la Bruca per una part li pensa que sí, perquè bueno, veu que també pot enfocar-ho de moltes maneres i que potser és millor que ho digui ella d'una manera determinada, que no pas que se li descobreixi per una altra banda, no? Perquè clar, ella també té els seus secrets, les seves maneres d'enfocar la seva vida i tota aquesta relació que té d'aquí de més i menys amb les amigues. I aleshores, jo això me n'adono que també és una cosa que, clar, hi ha moltes coses meves aquí, però no sóc jo la Bruc. Ni cap d'elles, però sí, totes les personatges, dones i també els homes, tenen algo meu, no? Com això ho diu tothom, tots els escriptors us ho poden dir, no? Però clar, no és cap que siguis tu. I dos fragments més que lliguen amb el que després us volia comentar. Dies freds, final de tardor.
una alè melangiós sembla formar part de l'ambient mentre anoto cites i planifico activitats. El món se'm desplega cap al futur i com si aletegés molt a la vora, em lliuro a una mena de màgia que m'aporta serenor. I és tardor, i també és un altre fragment que fa referència a la tardor. Ha plogut. Els ocres llueixen intensament mentre els verds es van pensint. M'envaeix una sensació de placidesa i surto al balcó per gaudir del moment, però la fredor em fa tornar a entrar de seguida. Tardor. I és que les estacions hi són molt presents. De fet, les tres parts del llibre tenen títols relacionats amb les estacions. El primer capítol és finals d'estiu, el segon capítol és tardor-hivern i el tercer capítol és gairebé primavera. És a dir, gairebé donem una volta al calendari. Que això m'anava bé pel relat, perquè a final de l'estiu que agafa aquella com, saps? Com aquella, de vegades, melàngia, no? Perquè ara ve la tardor, ara ve l'hivern, tot això. Ja m'anava bé a mi per el que volia explicar, no? És el moment en què la brum torna, no? Després l'hivern, la duresa de l'hivern, saps? Que si el Montseny nevat, que si fa fred, que si l'aire baixa que ha nevat per la riera, no? I després la primavera, que tot s'obre i, bueno, sembla que la primavera et compensi de tot, no? De tot el que has patit i llavors, doncs, clar, d'alguna manera, la conclusió està a la primavera, no? Que ja és, em anava molt bé. I la novel·la es titula L'últim estiu. Sí. Tant, també lliga al tema de les estacions. Sí. Per tu també són tan importants les estacions i el pas del temps? Sí, per mi és molt important, però ara aquí a mi m'anava bé per relat agafar aquesta, no tot l'any sencer, però sí tres quartes parts de l'any, no? Per seguir aquest cicle vital de la protagonista i de les altres que d'alguna manera es deixen arrossegar també per aquesta protagonista, que no és ben bé la protagonista, la Brooke. Realment, més protagonista és la Sílvia. La Brooke és com l'antagonista, no? Que es mou respecte a aquesta relació antiga que té, doncs, amb aquesta amiga. No? El fet que la Brooke sigui la narradora, sí, explica ella, sí. La fas més. I clar, aquí també et reconeix, la Brooke també reconeix que clar, quan ets narradora també t'ho fas venir tot tu bé, no? O sigui, totes aquestes coses, tot és un joc, no? És un joc que realment ella es descobreix, no? Es descobreix i per això aquí la metàfora aquesta de l'aigua. Ella no es vol amagar que s'ho fa venir bé perquè diu, bueno, és que aquestes van, saps? No és, ella s'ho fa venir bé i no es vol amagar, no? I aleshores, doncs, aquí és la que fa el relat, per tant, és la que diu l'última paraula. I és així. Lligat amb el tema de les estacions, fas moltes descripcions del temps atmosfèric. Sí? Durant la tardor, que si plou, que si bufa vent, que si el cel es va carregant de núvols... O, per exemple, cauen gotes grosses. Els trons se senten cada vegada més. Remolins d'aire s'enduen les fulles carrer avall i per llevant els llampecs encenen el cel. Tanco la finestra i continuo escrivint. És a dir, hi ha moltes descripcions del temps que fa i del cel. Les descripcions dels cels i sortiré més a mirar el cel, no? Perquè tinc uns cels fantàstics. Perquè és el mateix cel, eh? Per això és el mateix cel de tots. No sé si us hi heu pensat. Cel tan blau que sembla un vernissat. Un altre, eh? És que canvia cada moment el cel. Sí, sí. Que sí? Us hi heu fixat? En pantalla, un paisatge nevat. Sembla glaçat i contrasta amb aquest matí esplèndid en què el cel de tan blau enlluerna. Vull pensar que el paisatge nevat és la foto de l'ordinador. Sí. I més, eh? Reviso el correu. De cua d'ull copso un raig de sol que es fon en l'espessor d'uns núvols que no sé d'on han sortit. I encuriosida pel punt lluminós, surto al balcó per contemplar els remolins grisos que semblen jugar tot acompanyant el sol. Us deia, aquí a Argentona tenim uns cels fantàstics, jo no me n'havia dubtat. Vull pensar que tu mires molt el cel, sí. Per descriure'l tal com el descrius, no? I aquests canvis que ja dic, me'l miraré més, el cel. És que sí, de vegades el descric, però de vegades també me l'imagino, eh?
Vull dir que no sempre són descripcions, perquè clar, és al final... Aquest acte creatiu que feu els escriptors. Però és que al final veus, tenim moltes imatges al cap, tots, no només jo. I aleshores, de vegades, escrivint, doncs, et van sorgint imatges, i aleshores tu pots afegir-hi coses, treure coses, etc. D'aquí, d'allà, no. És a dir... És la màgia de l'escriptura, fas i desfas. És veritat que també hi ha qui em diu que en els meus llibres plou molt. Tots, eh? Jo no ho sé si és veritat, però és veritat que sempre hi ha alguna pàgina que plou, no? És veritat, perquè a mi la pluja m'agrada, només és que no pensava que no plogués, però bueno, però sí, estem molt bé aquí, eh? A mi la pluja m'agrada, i també descriure-la, no? Perquè et fa estar, no sé, descriure el temps i la pluja i el sol, tot això, també em va bé pel relat, per l'estat d'ànim de la protagonista o dels protagonistes. Jo també reconec que és així, que jo ho utilitzo per això també, no? I bueno, acompanya, perquè clar, és una cosa més que acompanya, perquè clar, en les meves novel·les no hi ha acció, tot és, doncs bueno, és més interior, és més, tot més intimista, no? Per tant, doncs, bueno, el temps també hi té aquí una importància. Vull dir, per mi jo li dono una importància perquè, és a dir, em passen a mi i també els hi passen a la producció. I bueno, parlem també una mica, hem de parlar una mica sí, de la portada. Sí, sí, tant. No ens oblidarem de la portada, absolut. Però fa una estona comentaves com és de present Argentona en aquesta novel·la. Perquè la Brut torna al bosc, però torna a Argentona. I la geografia argentonina surt, però molt. Us llegeixo els llocs que hi he anat apuntant mentre anava llegint. La paret de les mentides, les escaletes de la plaça de l'Església, el campanar de Sant Julià, la campaneta de Sant Sebastià, la plaça Nova, el bar del Centre, no sento, Centre. Sí, la meva generació era el Centre. Ara diuen Centre, però no ens hem acostumat. Can Martí de la Pujada, Can Cabanyes, el Museu del Cant i la Ruta Literària, el carrer dels Rosers... És un no parar, per exemple, aquí ho veiem. Sí, també hi és, la terrassa, que ja no hi és, la terrassa de l'Udon. Els núvols rosats semblen suspesos a ponent i mentre la foscor pugna des de llevant m'asseca la terrassa de l'Udon i demano una copa de vi negre. Abstreta en la bellesa de Can Puigxicà de Falc, penso en l'enorme glisina que s'enfilava per la paret, resseguia la marquesina de fusta i desplegava penjolls liles que, segons Vox Populi, va matar una veïna abocant-hi llegiu per exterminar els animalons indesitjables que s'hi aixoplugava. És Argentona, amb essència, m'està pur. Això no se sap, es diu, no sabem si és veritat, la història, el lloc, llegendes urbanes. Però clar, per exemple, ara aquesta terrassa ja no la tenim. Ja no hi és, ha quedat aquí. Ha quedat aquí recollida. Recollida. Sí, dius que sí que tornarà a ser-hi. Que el Xavi ja té... Saps coses, tu, eh? Sí. També surt geografia maresmenca, no tot és Argentona. Surt el Montcabré, surt Burriac, surt el túnel de Parpés i treballar amb vistes al Montseny, que és el que em sembla que fas tu. Sí. El que té viure enlairat en aquest barri nostre. També surt Horta, és a dir, la Bruc s'ha traslladat a Horta, i surt el laberint, parla de com té Barcelona als seus peus... Per tant, per tu és important aquesta geografia, que quedi molt ben delimitat el lloc on transcorre la teva novel·la. Sí. Jo veig també que la qüestió de la distància entre jo que escric i el que escric, que no... És a dir, no sé si la porto bé o malament, però és que no hi és. No hi ha distància entre el que jo... Hi ha escriptors, escriptores, que posen una enorme distància, tot i que se'ls pot reconèixer, perquè és lògic per triar el tema, tot això, sempre deixes petges, no? Però jo soc una de les que... Jo veig que no poso distància, és a dir, que està tot molt barrejat, no? I finalment ha sortit d'Argentona, no? Clar, jo penso que quan algú que no sigui d'Argentona llegeixi la paret de les mentides dirà
quina imaginació. Però clar, no s'ha inventat, no? Com s'ha inventat aquesta paret de les mentides, no? I resulta que és... Clar, allò, saps, això també a mi em va bé jugar-ho amb això, no? Clar, la gent d'aquesta història ja ho sap que... Però, no sé, vull dir que, saps, no hi ha distància. Aquest perquè parla d'Argentona, però dels altres tampoc hi ha distància entre el que escric i el que jo... Bé, bueno, jo ho veig així, no? Potser vist des de fora, tu o cadascú té altres opinions, no? Aquests paràgrafs que us vaig llegint és per esperonar-vos a llegir-los sencer, i aquest ja és l'últim. Però em sembla que és un que recull molt bé l'esperit de la novel·la, per això se'l vull llegir com a últim fragment, això, perquè el llegiu sencer. És el darrer de la pàgina 94. La llum se'n retira. A ponent, els núvols prims són de color rosa. M'hi encanto. És divendres. Descarto sortir. I potser m'equivoco. Ressegueixo la carena i la meva mirada s'atura a la roca de l'Àngel. La meva soledat és emocional i el que més em costa és esperar. M'estic fent vella i de sobte m'adono que la Sílvia ha posat el dit a la nafra perquè el temps que ens queda cada vegada és més curt. Una mica te recull aquest fragment el que deies, el pas del temps, aquestes noies es van fent grans, que el temps passa... No us venen ganes de llegir-lo? Aquest és l'objectiu, de llegir-vos aquests fragments. El títol, Tornar al bosc. Tornar al bosc és tornar a Argentona. Em deies fa uns dies quan parlàvem de la novel·la que no era el títol primer que et va venir al cap. No, era un altre títol i bueno, vam tenir última hora nervis perquè hi ha un altre llibre amb aquest títol. No? El títol que jo havia posat i que tenia aquest Word des de feia 2 anys llargs es deia Retorn al bosc. Que si anem a mirar, ara és molt fàcil, dius, ho veus de seguida el mateix. Però bueno, quan em van trucar, Adriana... No està, de tornar a trobar un altre títol que no fos... Perquè és que hi ha un llibre que ha sortit de fa un parell d'anys, sí. Diu així, que no fos home, no? Jo de fa 10 anys, doncs mira, és igual, perquè ja... Encara que no tingui res a veure amb la temàtica, però el títol sí, i per tant... I llavors està confusió. Emília, busca un altre títol, diu... Em vaig sentir... Bueno, sembla mentida, coses aquestes tan petites, no te'n adones com el títol, bueno, et pot desmuntar, no? És que no em sortia. Bueno, fins que va sortir. Fins que va sortir, però bueno, ja estava amb les galerades, sí. Que portava un altre títol i no m'acabava d'agradar. Però clar, el llibre s'havia d'anar avançant, la portada, tot, i bueno, i al final vam tenir sort. Vaig dir, que el podem... I bueno, va quedar aquest, sí. No? I bueno. És que ha de ser difícil, perquè el títol jo crec que ha de ser pur, concret, però ha de dir coses, no? T'ha d'esperonar a llegir. Igual que la portada que deies tu, és a dir, el primer que veiem d'un llibre és això. És a dir, l'autora, el títol i una il·lustració. I aquí la feina és de la Glòria Badosa, que la tenim aquí. La tenim aquí i la tenim a fora, perquè un dels cantis del carrer Gran sí. Ha estat acurat per ella, el segon, és a dir, aquest quan vermell, ha de sortir, el primer no, el segon, el vermell, és acurat per ella. Aquesta il·lustració d'una argentonina nascuda el mateix any que tu, per tant, els vincles són molt intensos, bueno, no? Això és ens l'expliqueu, la portada. Sí, això, bueno, no, jo, això és una cosa que jo sempre havia pensat, m'agradaria fer una portada d'un llibre, però dius, clar, si no t'ho proposen, no, i quan ella m'ho va dir, doncs em va fer moltíssima il·lusió. Sí, clar, i llavors ell em va dir això, diu, no, el del que tens ja, mirem un dia. Sí. Dic, no, dic, avui que tingui que veure, alguna cosa a veure amb això. Dic, tu, i llavors ell em va enviar un parell de capítols, i trobo aquests capítols i el que ja m'havia explicat del llibre, doncs jo vaig fer 6 o 7 temes, no? 6 o 7 cosetes. Però moltes pintures, Bueno, no tantes. Vaig fer unes quantes. Jo me'n recordo, aquella taula estava plena, Jo vaig... Llavors d'aquestes quantes jo ja vaig triar les que a mi creia que podien anar bé. Llavors quan ella va venir va començar a mirar i ja em va veure moltes, només amb aquestes. Jo vaig quedar... I bueno, les traiem més i vam anar mirant, vaig anar traient coses que ja tenia i vam triar dos, em sembla que eren dos dels que jo havia preparat i un dels més antics, que era aquell vermell. A tot vermell, sí. Tot vermell. I són els 3 que va enviar a l'editorial i sí. Llavors van triar aquest. Doncs mira, jo estic molt contenta perquè els quaderns del Font del Caragol tenen el costum de
sempre posar una obra d'un autor doncs, de la comarca, no? Intentem, a mesura de les possibilitats. L'altre llibre de la Bíblia, sí. També li vam proposar, a veure, sí. I li va fer la il·lustració al Joan Poc. Sí. I la majoria de llibres nostres, l'il·lustrador, el fotògraf, l'escultor del qual feu la fotografia, el que sigui, intentem que sigui comarcal. Passi de vegades, no? De vegades són il·lustracions fetes expressament, o de vegades són coses, obres ja fetes que ens van molt bé per il·lustrar el que sigui. En aquest cas li vam dir a la Mília. Nosaltres ho proposem a l'autor, si l'autor diu, ah, no, vull el que vulgueu, ja busquem nosaltres. Però la Mília va dir, home, a mi m'agradaria que... És perfecte, és una Glòria, tu mateixa, i elles ja van fer ja van parlar, ja van fer, fins que es van presentar, sí, crec que van ser tres propostes. Perquè nosaltres miréssim, ja no tant quina ens agradava, perquè qualsevol ens podria anar bé, però no és el mateix veure-les fora que encaixades aquí. Exacte. I aquella tan vermella, encaixada aquí, feia com mal, però groc i vermell, sí, no sí, sí. Acabava de quadrar. I aquesta, per contra, tenia el verd al bosc, tenia els tons foscos sí. De la terra, i ens lligava amb tot el temps, i que a més posada aquí, sí. Quedava molt bé. I aquests ullets que té aquí, com es va barrejant, eh? Vull dir, el bosc, un arbre, tot més o menys. Podria ser un tros d'un arbre, això. Sí, sí. Exacte, sí, també, sí. No? I també l'impacte emocional de tornar, no? És a dir, i també l'esperança del verd, no? Dir, primer, la lluita, no, no sé. Vull dir que jo la veritat és que estic molt contenta d'aquesta... de portada, sí, jo portada. També. Sí. Sí. Ara, no us penseu, que va costar molt, hi ha hagut nervis, que clar, ara quan està tot fet, està tot fet. Però és veritat, jo vaig, això del títol em va desmuntar. Sí. Perquè la Mili és també era patidora. Sí. No ho farem, no pateixis, però ella és també era patidora. Sí. Quan ja tens colla avall un títol, que durant anys t'ha acompanyat i un dia per l'altre. La veritat és que no és fàcil, vull dir que ella ja li havia posat un nom, és que volia posar-li un nom al fill, i que de cop el que li no ara es diu Manel, que era Pere, i diu, home, a veure, perquè ella m'havia pensat que es diria Manel tot a la vida, no? Sí. Doncs una mica va ser això, de fer l'adaptació. Bueno, ara ha sortit bé, perquè estem contentes, però realment aquest llibre és el que més, saps? La portada de seguida, jo de seguida vaig veure que li volia fer il·lusió dir-li la Glòria, ella de seguida em va dir que sí, clar. A mi em va fer molta il·lusió. Jo no ho sabia que tenies aquest desig aquí. Ah, mira, tenia amagat. No m'ho havies dit, no? No, és una cosa maca de fer, de veritat, sí. M'ha agradat molt i estic contenta que t'hagi agradat i que... A mi m'ha encantat, bueno, m'encanta, perquè, a veure, m'agrada molt també el treball que fa, ja us ho vaig dir. Sí. I bueno, i aquí queda molt, no sé, molt contenta. Ja hem estat reincidents perquè ja teníem una altra pintora, la Santonina, sí. La Montse Pons. La Montse Pons. Ja ens havia fet una altra portada, també. Sí, també. Anem mirant, perquè els coneixem tots, però... anem mirant a veure què ens pot anar bé per cada un del llibre. No, però també està bé perquè esteu fent difusió, a més, doncs, de gent. D'aquestes locals. Sí, està molt bé, Vull dir, està molt ben pensada la idea, I aquest esperit literari inquiet, que és l'Emília, què ens té a l'alcalaix? És a dir, aquesta ja està, aquesta ja te n'has... No, anava a dir despreocupar-te'n, no, perquè ara ve la feina aquesta de presentar-la, aquesta és la primera presentació, però no és l'última, per tant, ara hi ha feina, sorgirà feina. Sí. Però a part d'aquesta feina, un cop ja el fill ha nascut, què tens al calaix? Bueno, tinc un parell de coses, però ara no sé cap on aniran, Us ho dic de debò, no sé cap on aniran, però sí que... S'estan coent, sí. Foc lent. Sí, perquè abans de que no comences a posar-t'hi, hi ha tota una sèrie de, no sé, com un procés. No sé com, Dos projectes en marxa. Sí, tots a l'hora. Bueno, no sé, depèn de si estic inspirada, em poso un món i o si no un altre. Depèn del cel. Sí, i això... No, però és veritat, de vegades tinc idees, doncs, per una o per l'altra. I ara ho tinc a mitges i no sé cap on anirà, De veritat us ho dic, Ja ho veurem, però és molt lent, perquè jo vaig molt a poc escrivint, Vaig molt a poc, ja... I reescric molt, també, perquè llavors tinc
ostres, tot això que he escrit, doncs la veritat, perquè també miro de que sigui, no ho sé, el màxim acurat possible, no? És a dir, si puc dir en quatre línies, no posar passius i batalles. Jo vaig escrivint, i després repasso i batallo. I dic, i això doncs, no va aquí, això va més endavant. Jo, és a dir, jo no està escrit del començament al final. No, no és una escriptura lineal. És, Sabatzegades, com si diguéssim. Sí, el llibre és lineal aquest, no? Perquè tot i que hi ha records... Sí. No. Depèn, llavors, el reescriure, doncs hi ha coses que canvies, que et van més bé, deixar-les allà on estan. El començament és sobretot el mateix, però hi ha altres parts que he anat canviant, he anat veient que es feien més atractives d'una manera o d'una altra, no? Això ho vas veient sobre la marxa. I bueno, jo sobre la marxa canvio molt, jo escric molt també. Núria, et sembla si ara donem veu... Sí. I després tenim, no marxeu, que tenim una mica de coca i una mica de cava i que farem aquí. Si voleu comentar coses. Sí, perquè clar, i ara aquest és el meu primer llibre del canvi de dècada, que jo ara ja tinc... O és que, bueno, s'havia de celebrar d'alguna manera. No es fa mal, és l'edat que té, per tant. Jo dic canvi de dècada, eh? Jo ara aquí, tothom que s'imagina... Això, jo, la realitat és... Solapa, pots veure a quina dècada et refereixes. Bueno, jo deixo a la imaginació. Aquí. Vols fer més jove? Home, si es pogués, eh? Però bé, ja m'agrada també, eh? És la contradicció aquella constant, de dir, oi, m'agradés, ah no, però també m'agrada com sóc, saps? Aquella contradicció que tenia, no? Bueno, que em voleu preguntar alguna coseta? Digui. Sí, Emília. Digui. Per el que han llegit, doncs, la Maria Josep, i així sobre el llibre, el que anem i ara estem en... molt angoixat per veure tot això. Però d'alguna manera, com que et coneixem, sent qui és, amb el poble, no he pogut evitar a pensar doncs, que el teu mirador privilegiat d'aquell edifici singular del capdamunt del carrer Badalona sí. Ha estat bé com enginyava, és que m'ho costat i cap a l'altre. Allò és un privilegi, però potser està en un casolat molt gran i fantàstic i tal, però envoltat a dintre el teixit urbà. Però allà, fins i tot, l'alçada aquella permet moltes de les coses que li vigiran. Allò que llavors està escrivint, llavors aixecar una mica un mosquito d'aquell de fama de friocidà, vas a respirar l'aigua, i tens que hi ha vist, no? Sí? Tot evitar-ho, això. M'has imaginat. Sí. Llavors, una altra cosa volia dir, veiem que hi ha la Glòria aquí, i que, és a dir, hi ha alguns esquitxos de les dues vides de la mateixa edat, del mateix poble i tal, en la narració que has fet, podem trobar alguna cosa? Això no us dic ni que sí ni que so, ni que no. Us deixo la vostra interpretació i la vostra imaginació. No, perquè seria molt arriscat això, Glòria? Sí, una mica. A més, n'hi ha més aquí de 50, eh? N'hi ha més, eh? Vés a saber el que pot passar aquí, eh? Vés a saber quan llegeixo el que passarà aquí. No, clar, és veritat que hi pot ser que algú no és sobre ningú, eh? Ni sobre mi mateixa, però clar, hi han coses, eh? Com per exemple, doncs, bueno, això, que sí, que potser sí que m'inspira viure tan amunt, però que és un edifici molt lleig, eh? Ho lamento, eh? Perquè m'heu de vistes. Però quan tinc vistes, lamento pels que mireu cap allà, eh? Però jo, a mi em va molt bé, eh? I Argentona, és només un decorat o és un personatge? És a dir, condiciona les persones, o sigui, els protagonistes o tota la comunitat que hi apareix, està atacada d'Argentona o només és els llocs, no? Jo veig que sí que condiciona, eh? Condiciona, la condiciona amb ella i condiciona tot aquest ambient que d'alguna manera és un ambient tancat entre elles, no? Que potser és un ambient més tancat en els pobles, jo dic Argentona, però és en els pobles, que no pas en una ciutat. Potser aquest grup de dones en una ciutat és diferent. I aquí queda més tancat. Jo crec que sí, que condiciona
no només argentona, sinó la petitesa de la comunitat, eh? És allò que ha dit el Joan, com que et coneixem, com que, saps? Vull dir, saps, et coneixem, sabem qui ets, tot això. Ui, quina por! Jo me'n vaig cap a Barcelona, que allà tinc una... Oh, Barcelona, no sé on, eh? Allà sóc anònima, no? I tampoc és veritat, però tens aquesta fantasia, no? Que de vegades necessites que et reconeguin, que sàpiguen qui ets, tot això, m'entens? Que sàpiguen tot de tu, etc. I de vegades no. Vull dir que aquí la grup juga amb això, no? Amb aquest rebuig de que ho sàpiguen tot d'ella, que no sé què, no? I llavors, doncs, bueno, busca aquest anonimat que tampoc és cert, no? Vull dir, bueno, són coses que passen, no? Digues, digues. M'ha agradat que parlessis de què t'agrada la pluja. Sí? Sí, i m'has fet pensar, bueno, a mi també m'agrada molt, m'has fet pensar, doncs, com plou a dins d'una tenda, allà recollit. Oh, em queda per explicar això, eh? Un altre dia, eh? Oh, és veritat. Perquè són sensacions que realment les vius amb molta intensitat, no? Sí, sí. I com que em van viure sí. Ah, jo també l'he recordada, eh? Sí, sí. Jo he recordat aquella època. Ai, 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 que bonic, que bonic. És que de debò que de vegades et ven... No, clar, no ho podem recordar tot, no podem. Però de vegades et venen coses que et fan sentir bé, no? Bueno, d'abans. I ai, que, ai, m'encanta. Sant Joan t'ha donat una idea. Sí. Ah, sí. Els dos Joans ja m'han donat idees, ja tinc feina. doncs què? Doncs, sí. S'haurà de llegir, fa. Sí, s'ha de llegir altres. Sí. Bueno, sí, doncs, si no ho voleu... Aquí? Sí, ho deixem aquí, no? Bé, deixem doncs, aquí i ara, doncs... Bueno. Gràcies i enhorabona. Bueno, moltes gràcies. Aquí una miqueta de copeta, també he portat, si algú que no pot veure o no vol veure, he portat un tren d'aigües, però la copeta de cava, el grupet de cava val la pena, eh? No us ho perdeu, eh?